Vall de Gitanes del Vallès tornarà a Santa Eulàlia la tarda del proper diumenge 6 de març. Serà amb una vetllada en què participaran 5 colles, inclosa la de casa nostra, que tancarà la jornada. Tindrà lloc al pavelló poliesportiu. L'orquestra d'Ècaros posarà la música en directe. Santa Eulàlia tornarà a acollir 10 anys després una trobada de la Roda del Vall de Gitanes del Vallès. La cita és diumenge a la tarda al pavelló poliesportiu. Hi participaran les colles de la Llagosta, Lliçà d'Amunt, Santa Perpètua de la Mogoda, Parets i l'anfitriona Santa Eulàlia. L'orquestra d'Ècaros s'encarregarà de la música en directe. La colla local recupera la trobada coincidint amb el Carnestoltes, una festa amb la que les gitanes formen un binomi típic a final d'hivern i principi de primavera. Després de l'organització de la segona trobada comarcal de colles infantils, el juny passat, i de la consolidació de l'entitat, els responsables de les gitanes han decidit organitzar aquesta ballada. Aquest any hem decidit organitzar la ballada de gitanes en aquesta roda, perquè fa uns quants anys que estem ballant i hi ha una pila de balladors que ja s'han compromès en sèrio i venen sovint als ensajos i hem vist que sí que podem fer aquesta ballada i que aquest dia serem uns quants. Ara fa un parell d'anys que hem començat a anar a ballar amb algun poble que organitzaven aquestes ballades i en principi aquí a Santa Eulàlia no ho fèiem, però ara vam dir ja serà l'hora perquè si no ens diran que no ens deixen anar a ballar als altres pobles. La Roda del Vall de Gitanes agrupa diversos pobles vallesans que organitzen una sèrie d'actuacions entre el febrer, el març i l'abril. La cloenda es fa a Montserrat al maig. Enguany el dia escollit és el diumenge 22, que coincideix amb les eleccions municipals. La darrera ballada de la Roda de Vall de Gitanes que va organitzar l'agrupació Santa Eulàlienca data del 25 de març del 2001. Aquell dia va debutar-hi una colla de petits, després de gairebé mig any d'assajos a la fàbrica.